El cos humà és una màquina hiperintel·ligent i a vegades fa coses molt curioses que ens converteixen a l'humà en una màquina perfecta. Per això avui t'explicaré curiositats del cos humà que fliparàs. Primera cosa, i molt impactant. Heu de saber que segurament tots els vostres companys de classe s'han tirat un pet a l'aula. What? I si diuen que no, menteixen. Bàsicament perquè l'ésser humà expulsa una mitjana de 14 pets al dia. Els pets són un mecanisme completament natural que fa servir el nostre cos per expulsar els gasos que hi entren quan mengem. Una de les coses més molestes quan tenim un refredat és treure mocs i més mocs i més mocs i més mocs. Doncs que sapigueu que treure mocs és bo. És un mecanisme que fa servir el nostre cos per expulsar els virus i les bactèries. I amb les al·lèrgies passa absolutament el mateix. Per entendre'ns, els mocs són com una barca on hi puges els teus enemics per enviar-los a passeig. I si alguna vegada us heu tallat el cabell i us heu penedit, segur que heu pensat: quan em creixerà i el tornaré a tenir igual? Doncs és qüestió de calcular-ho. El cabell creix una mitjana d'uns 15 centímetres a l'any, que aproximadament serien un centímetre i mig mensual. És a dir, que si jo em deixés créixer el cabell durant un any, m'arribaria fins aquí. Aquesta segur que la sabeu si sou esportistes. Oi que després de fer molt exercici us agafen agulletes o cruiximents? Doncs has de saber que són un mecanisme per dir-te que t'has passat, que no estàs acostumat i que tu has de prendre amb més calma. En sotmetre els teus músculs a un sobreesforç, es produeix un dolor que arribarà més tard, les agulletes. És com quan un ordinador necessita una actualització per seguir funcionant. A nosaltres ens passa el mateix, el que passa que el procés pot trigar una estona. La millor manera d'actualitzar el nostre cos i evitar que et surtin agulletes és escalfar abans de realitzar qualsevol activitat física, començar de forma gradual i estirar quan acabem, i sobretot hidratar-se molt i molt bé. I atenció amb aquest consell: mai us peteu una d'aquelles ampolles que tenen com líquid, perquè aquest líquid és precisament el que us pot salvar de tenir una infecció. Conté un gran percentatge de limfòcits, que són els que ens ajuden a combatre les bactèries i els agents externs. Podríem dir que són el nostre propi exèrcit. Així que si us pateu una ampolla abans que estigui curada, us exposeu a tenir una infecció. Adeu!